Garfield en Canvi de personalitat. De tant en tant, la família que té l'honor de viure amb mi passa per esta casa i deixa en mans d'una altra persona allò que més estima. Jo. Així està, John. Molt bé, no patisques per res. D'esta manera comença sempre el malson. Nermal es quedarà 5 parell de dies. Només entrar jo tracte de ser educat. Hola, Garfield! Fa temps que busques esta manta. Sóc jo, Nermal, el missioner més bonic de tot el món. Oh, Garfield, no deus voler tornar a enviar-me a Abu Dhabi, veritat? Ai, m'agradaria que fora un poc més original. Sempre em passava el mateix quan em deixaven amb Garfield. Una nit, assentat en una tàpia, em preguntava què passaria si Garfield estiguera només per una volta en el meu lloc. En aquest moment vaig veure una cosa en el cel. Era una estrela fugaç. Deixes que quan les veus pots demanar un desig. De manera que vaig demanar un desig sense imaginar-me que hi serà el principi d'un altre dels contes de terror de Nermal. Eixa idea és meua. Els contes de terror de Garfield. Et denunciaré. Cridaré el meu advocat i et denunciaré. Deixa'm entrar, Garfield! Això no és divertit! Deixa'm entrar! Per fi, el senyor Arbuckle es va alçar i em va obrir. Garfield estava com un tronc. Però jo no podia dormir i vaig començar a buscar l'estrela fugaç que havia escoltat el meu desig. Finalment, em vaig dir a mi mateix: estàs actuant com un beneït. Bonic, però beneït. I em vaig a dormir. Per fi es va fer de dia. Era un matí bonic i assolellat, però una cosa era diferent. Hola, Nermal! Eres tu, Garfield. Sí, sóc jo, Garfield, el gatet més bonic de tot el món. Este gat hauria de vindre amb una bossa de plàstic per a vomitar. Mira quin truc nou sé fer, Nermal. Els humans el consideren adorable. Quan el faig m'acaricien la panxa i em diuen que sóc preciós i jo jugo amb ells i... Au, ja no t'aguante més! Nermal, on em portes? No penses tornar-me a enviar a Abu Dhabi, veritat? Tu pensa en la quantitat d'hores de vol que estàs acumulant. Nermal, això no té gràcia, Nermal! Nermal, trau-me d'ací! Quina barra! M'ha despertat abans d'haver dormit les meues 15 hores de rigor i... 15 hores? Jo no he dormit mai tant. Garfield és qui dorm tant. Potser he començat a comportar-me com Garfield. No, això és ridícul. Nermal, el dinar està en taula. El dinar? Reconec aquesta paraula i m'encanta. Així tens, dinar per a 8. Espera que quan acabi quedi alguna cosa per a mi. Nermal, t'has menjat el dinar de tots. Què pots dir en la teua defensa? Per què jo n'en tracta com a Garfield? No, és que jo... Oh, no! Estic fartant tant com Garfield! I tinc la mateixa panxa que Garfield! Nermal, això no té gràcia! Trau-me d'ací, Nermal! Fins i tot tracta els gatets bonics com ho fa Garfield. Jo només desitjava que Garfield sabera què és ser com jo. No m'imaginava que això representaria que jo em convertira en ell. No, jo no vull ser com Garfield. Vull ser simpàtic i tindre amics i no pesar més que un camió de joguet. No vull passar el que em queda de vida enganxat a la finestra d'un cotxe. La meua única esperança era trobar una altra estrela, però faltaven hores per a que es fera de nit. Jo no sóc com Garfield! Jo no sóc com Garfield! Jo no sóc com Garfield! I si ho sóc, a què dimonis li importa? Eixa és una broma pròpia de Garfield. Em vaig assentar i vaig esperar que isqueren les estrelles. Per moments m'assemblava més a Garfield.
Ostres, m'agradaria saber si els repartidors de pizza accedirien a vindre així. Per fi es va fer de nit. Durant el que em va aparèixer hores vaig estar mirant al cel buscant una altra estrela fugaç. Ah, em pareix que qui tu saps ha estat enviant gatets a Abu Dhabi una altra volta. No et preocupes, et traurem d'ací. Quina criatura. Saps, Odi? Algunes voltes m'agradaria que només per un dia he sigat saber a què és estar en el meu lloc. Però just quan m'havia resignat a continuar vivint com Garfield... Allà està! És una estrela fugaç! Mira, Odi! Una estrela fugaç! Ho vaig demanar i vaig demanar amb tot el meu cor que quan em despertara tornara a ser adorable i bonic. I això és l'última cosa que recorde. Saps, Odi? Diuen que si demanes un desig a una estrela fugaç es fa realitat. L'endemà em vaig despertar en el cim d'una muntanya. De seguida vaig saber que havia recuperat la meva personalitat i em vaig donar compte que també tenia el meu aspecte habitual. Tot havia tornat a la normalitat. L'únic que faltava era despertar a Garfield i comprovar que era Garfield. Però quan em vaig acostar al seu llit... Oh? Hola, John! Ja n'estic fart, Nermal. T'enviaré per correu urgent a Abu Dhabi. Jo conec que eixa oloreta és l'aroma d'una lasanya recent cuinada. Però mentre estava allí assentat menjant-me-la, ho vaig comprendre tot. Estava atrapat en un altre dels contes de terror de John Arbuckle. Ah, tu també has copiat la meva terrorífica idea. També et denunciaré, als dos, a tu i a Nermal, i denunciaré l'individu que produís este programa per donar-me un paper tan insignificant en este episodi. I també pense denunciar Odi, i també els ossets molts i a...